sortir de casa, no fer desplaçaments en cotxe, no sé, que sigui necessària. Bé, per nosaltres... Per aquí... I aquí ha nevat durant tot el matí. I per la quantitat de branques i d'arbres caiguts que hi ha, i més amunt... Groc, per forts vents, s'esperen ratxes de... Entre les pitiuses també s'han vist lleument. I anam en directe, Pere Sánchez. Molt bon dia. Quina... Sí, es neus, bon dia. I aquí ara mateix... ...i les temperatures que, de moment, no... El gran forat enmig de la via a les avingudes. De sa poble vigilen especialment el torrent de Sant Miquel. Molt d'elements de les façanes i han demanat als restauradors d'aquí, de la zona del port, que s'encarreguin del seu mobiliari urbà per el perill que això pot... Pluja es fa present en aquestes hores. Ens havia deixat